Aquests dibuixos són la primera vegada que presento dibuix com a obra acabada en una sala. Sí, de fet és la primera ocasió que jo veig obra teva relacionada amb el món del dibuix, perquè jo conec la teva obra del món del gravat i amb l'escultura, no? Però m'ha sorprès molt gratament perquè es pot relacionar molt bé aquests dibuixos amb la teva obra que treballes habitualment, no? Perquè el fet d'aquestes línies i sobretot aquest traç, i a més, el que també m'ha sorprès positivament és que al fons no hi ha color, que és el mateix paper que utilitzes.